Des de l'any 2008, la ciutat de Barcelona, com tantes altres ciutats europees, pateix els efectes d'una crisi econòmica, financera i social sense precedents. La crisi ha impactat sobre els ciutadans provocant un increment del nombre de persones en risc d'exclusió. Moltes d'elles, que no havien acudit mai als centres de serveis socials, ara s'hi adrecen per primer cop, demanant suport i ajudes de tot tipus. Aquesta situació planteja a les administracions públiques la necessitat d'adequar les polítiques i serveis a les noves necessitats. Aquests canvis suposen un gran repte, en especial pels ajuntaments, l'administració més propera als ciutadans, que s'ha d'adaptar a una creixent demanda i a nous perfils d'usuaris. Per donar-hi resposta, el Govern Municipal de Barcelona ha situat com a prioritat màxima la lluita contra els efectes de la crisi, per evitar l'exclusió i la marginació social. L'objectiu són les persones, i en especial les més vulnerables. Seguint les recomanacions de la resolució aprovada el 2008 per la Comissió Europea, el Govern Municipal promou que Barcelona esdevingui una ciutat plenament activa en la inclusió, i per aquest motiu vol aplicar ara les propostes que contempla el nou paquet d'inversió social pel període 2014-2020. Des de l'any 2011, el pressupost municipal dedicat a l'acció social s'ha incrementat un 30%. S'han creat noves i efectives eines per prevenir i tractar els riscos d'exclusió, com ara diferents plans sectorials i transversals. Amb aquests instruments, Barcelona està iniciant la seva recuperació. S'ha reduït la llista d'espera de la primera visita als serveis socials. Els centres de serveis socials són més eficients i coordinen millor les demandes dels ciutadans, treballant amb la idea de construir una finestreta única. Els serveis d'atenció domiciliària i el de teleassistència han incrementat la qualitat i el nombre d'usuaris. Actualment, el servei d'atenció domiciliària arriba a 18.000 persones i el de teleassistència a més de 67.000. La ciutat disposa d'una nova política per a les persones sense sostre, amb l'obertura dels nous centres d'acollida. S'ha obert també un nou centre per a l'operació hivernal i s'ha canviat el seu paradigma d'actuació. Ara es proporciona atenció integral. Els qui acudeixen s'integren dintre dels serveis socials. S'està creant un nou parc públic d'habitatge social. L'Ajuntament està mediant amb els bancs per evitar desnonaments i reforça la seva política envers les persones sense sostre. Es concentren serveis en hubs, adreçats a col·lectius específics com els joves, les dones víctimes de violència o els adolescents. S'estan eliminant progressivament els assentaments irregulars de persones sense papers i se'ls està reallotjant i oferint vies d'integració. S'han afavorit els partenariats público-privats en la gestió dels serveis públics, amb especial atenció a les entitats del tercer sector d'acció social. S'ha creat una línia d'innovació social que promou l'aportació de solucions imaginatives i renovadores des de la ciutadania. L'Ajuntament ha millorat la seva política de responsabilitat social a través de la mesura de contractació responsable, introduint clàusules socials en la contractació. Barcelona ha apostat clarament per l'esport com a instrument de cohesió social, de convivència i de transmissió de valors, posant en marxa, entre altres, els programes Convivim Esportivament i l'Esport Inclou. Per aconseguir tots aquests reptes, Barcelona treballa conjuntament amb altres ciutats en el context europeu per intercanviar i transferir les bones pràctiques en la inclusió. L'Ajuntament de Barcelona, conscient del context actual, ha fet una aposta decidida per treballar colze a colze amb els diferents actors socials de la ciutat per mitjà d'una estratègia compartida per la inclusió social, que suposa un autèntic canvi de paradigma. Es tracta de fer de Barcelona, entre tots, la ciutat de les persones.